Bona tarda. Molt bona tarda. Benvinguts, benvingudes, ben trobats, ben trobades a la plaça de la Font de Tarragona. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte que organitza Òmnium Cultural del Tarragonès i l'Assemblea Nacional Catalana. 4 mesos sense vosaltres, Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. 3 mesos i mig sense vosaltres, Oriol Junqueras i Joaquim Forn. Aquí estem, una vegada més, decidits, perseverants, reclamant la vostra llibertat, fins que calgui. Gràcies per acompanyar-nos en aquest acte, a Tarragona que se suma a les mostres de suport que s'estan fent aquest vespre a tot el país. Per començar, us prego que mantinguem 4 minuts de silenci en memòria dels 4 mesos que porten entre reixes Jordi Cuixart i Jordi Sánchez. 4 minuts de silenci.